La Generalitat també vol afavorir i consolidar la presència de la dona en el mercat laboral i per a aquesta tasca destinarà 600.000 euros. Volen reforçar la presència de la dona en sectors històricament masculins com ara el taxi, la conducció d'autobusos, la gestió medioambiental o els sistemes microinformàtics. A més, des de Treball també volen que elles siguin cada cop més presents en els càrrecs directius. La Cristina vol muntar el seu propi negoci. Per a dones emprenedores com ella, el Departament de Treball de la Generalitat ha obert una de les vies d'ajuda que es gestionen des d'entitats com aquesta, la Fundació Surt. Aquí es posen a la seva disposició els coneixements i els mitjans necessaris per tirar endavant el seu projecte. Que t'expliquen tant a nivell administratiu, a nivell jurídic, a nivell de tu de tindre les teves habilitats com a persona emprenedora, quines habilitats hauries de tindre, i després tens el teu assessorament individual del teu propi pla d'empresa. 2.100 dones es van beneficiar d'aquestes ajudes durant tot l'any passat. Treball inverteix així en diferents direccions per fer realitat la inserció, presència i permanència de la dona al mercat laboral. Al mateix centre, per exemple, també s'ofereixen cursos per ajudar a col·lectius de risc a obtenir una feina. Me quedé en el paro, o sea, cerro la empresa, entonces te encuentras un poquito perdida y piensas, bueno, ¿a dónde puedo ir? Però a més d'ajudar aquests dos col·lectius, futures empresàries i dones amb risc d'exclusió, enguany Treball aposta en dues direccions més. S'ha de lluitar per aconseguir que les dones arribin més a càrrecs de direcció i una altra nova línia que serà per afavorir canvis culturals i de valors vers la igualtat d'oportunitats. Per això, aquest 2008, la Generalitat invertirà 4.800.000 euros.